A la recerca de la soledat. Un espai on explorar l'abast i els indrets de la soledat. Converses reflexives per un món accelerat. Un podcast de Laura Collplanes i Jorge Montesó Ventura. Hola, seguim aquí amb el ja sisè episodi del podcast. Doncs som-hi, no? Sí, bueno, primer que res saludar a tots els oients i agrair-los que una vegada més estiguen darrere dels auriculars, en la qual a nosaltres ens dona la vida. Doncs sí, avui volíem parlar d'intervencions, d'intervenir en soledat, perquè doncs és una temàtica que està relacionada amb molts programes, molts serveis, molts projectes, no? També de recerca que intenten treballar en l'àmbit de la soledat i volíem desgranar una mica què passa aquí, en aquesta esfera. I per començar volíem parlar de què és això d'intervenir. Que a més comentàvem, no? Que la intervenció en les persones té connotacions diferents, no? En segons quin àmbit parlem, no? En l'àmbit de la salut, intervenir sempre és per millorar la salut de les persones, per generar més benestar. És una paraula en positiu, no? Té a veure amb voler millorar les condicions de les persones. I té unes implicacions diferents, la paraula intervenció, en l'àmbit social, l'àmbit d'educació social, de serveis socials, no? Que coneixes més tu, Jorge? Sí, perquè és veritat que encara que s'utilitzara la paraula intervenir, també seria en aquesta intenció positiva, però és cert que en segons quins aspectes intervenir està molt associada a una mirada més intrusista, més vertical, no? I quan estàs parlant d'aspectes més subjectius, com és per exemple la soledat, doncs n'hi ha una terminologia potser més amable, que s'ajusta més a lo millor a les intencions dels professionals, que és més com acompanyar participar de la transició perquè intervenir pareix com més, això que he dit abans, no? Més vertical, no? Com més prescriptiva, més... Bueno, pot tenir aquestes connotacions, tot i que és veritat que el concepte d'intervenir s'utilitza i quan se fa, jo entenc també, o vull entendre que es fa en els termes que tu has comentat, no? Sí, no? Per exemple, en recerca, en salut, típicament parlem d'estudis observacionals que només observen com és la realitat, no? Què està passant, què està generant malestars o què està generant benestar, i llavors els estudis d'intervenció en què anem a fer, a canviar coses per millorar aquest benestar, no? I és en aquest sentit, intervenir ho fem servir com a oposat a només observar, no? En l'àmbit que jo conec més de la salut, no? Clar, però per exemple, des d'un punt de vista més social o fins i tot existencial en el tema de la soledat, el decidir que anem a intervenir ja arrossega uns pressuposts, no? Ja dones com a prefet que podem intervenir en la soledat. Realment, són qüestions, no?, que haurem de plantejar-nos. Realment podem intervenir en la soledat? Com a professionals, som capaços i tenim potestat d'intervenir en aquests sentiments, en aquests espais subjectius, privats de l'altra persona? No ho sé. Són qüestions que donem molt per òbvies quan diem que anem a intervenir en soledat, però el fet de ficar-nos en disposició d'intervenir significa ja moltes coses. Significa precisament això, no?, que se pot i que tenim aquesta potestat per a fer-lo, que són coses que s'han de qüestionar necessàriament d'abans. També hi ha una mica la sensació que hem d'intervenir perquè les persones no se'n sortiran soles, no? Clar. Aquesta sensació de tutelatge, de
Pues això ho d'anar dic a salvar, no? O que això ja... és. Sí. Aleshores, en els temes, diguem, emocionals, afectius, ja que tindrem... Per això a mi personalment m'agrada més lo d'acompanyar, perquè acompanyar ja implica un convit, no? Una invitació per part de la persona que està transitant un afecte tòxic, negatiu, en el que no es troba bé, i t'està com demandant ajuda. Pues, quan tu l'acompanyes, el que estàs és intentant treballar des d'ella, des de la seva demanda, des de les seves capacitats, des de les seves no capacitats, des de les seves preferències, interessos, no? L'acompanyes, l'ajudes allà on ella no se sent solvent a l'hora de moure's, però no interferisses, no intervens, no li lleves aquesta potestat, no li estàs prescrivint què vols que faci, com i a on, sinó que li vas d'alguna forma caminant amb ella. És com una conversa, un acompanyament, és distint, té connotacions distintes. Doncs si ara hem vist ja que el terme intervenció ja no era fàcil, no? També es pot problematitzar. Anem a veure com parlem. Quan parlem d'intervenir en soledat, acompanyar, per què? Perquè quin objectiu tenim quan intervenim en soledat, no? Com li diem? I què implica, com diem, aquests verbs que tenim a l'hora d'intervenir en soledat, no? Començarem amb un tipus de paraules no necessàriament vinculades a la salut, no? Tenim tot el que és el llenguatge més bèl·lic en soledat, no? De combatre la soledat, lluitar contra la soledat, anar en contra, no? La pròpia estratègia de la soledat de Barcelona és contra la soledat, que és un debat que hem tingut moltes vegades, amb la pròpia estratègia, dir, clar, com li diem? Si no diem així, com ho diem? Vull dir que no són... Crec que hi ha molta consciència que amb aquestes paraules a vegades no ens acaba d'ajudar, però és difícil a vegades trobar com si, Per tant, és un debat obert, compartit, per seguir avançant sense voler ofendre ningú, no? Però que crec que val la pena tenir, no? Tenim, per tant, el combatre, el lluitar, el anar en contra, l'enemic, no? Teníem un article aquí, la soledat, l'enemic de l'adolescència. Llavors hi ha tot l'àmbit de les solucions. És molt de l'àmbit tecnològic. Una solució contra la soledat, no? Els robots com a solució, buscar solucions tecnològiques a problemes complexos, solucions. La paraula antídot, que antídot, clar, d'entrada l'antídot és el que et contrarresta totalment el que t'estigui passant. I no sé si en soledat hi ha alguna cosa que pugui ser un antídot. Ja conceptualment ja trontolla, no? No sé si vols comentar alguna cosa, aquestes paraules. Sí, a veure, sobretot d'una forma molt elemental. Vull dir, fixa't, el llenguatge, tant si és bèl·lic com si és de la salut, sempre partís d'una mirada negativa de la soledat. Perquè fa una mescla perversa, no? Perquè agafa el concepte ampli de soledat i li afegís la intencionalitat que tenim, que és eliminar la sintomatologia dolenta que pot derivar-se d'aquesta soledat, que no necessàriament, però diguem que no s'afina. Combatem la soledat, però la soledat és molt més que el malestar que se'n puga derivar d'ella, que efectivament hi ha experiències de soledat que generen un malestar, que és el que jo entenc que es vol combatre, erradicar, però no és la soledat el que es vol combatre, erradicar, sinó el malestar que se'n pot arribar a derivar. De fet, crec que és, estic segur que erradicar, eliminar, tindre un antídot per a la soledat és quimèric, per no dir que és una contradicció en terminis, perquè no és possible. Però crec que sí que és important fer aquesta reflexió prèvia, no? de que és bo afinar què és el que realment volem combatre. Quan anem en contra, com l'estratègia de la soledat, no és la soledat. La soledat és un fenomen molt ampli, molt complex, que té experiències molt diverses, fins i tot algunes positives, és un element de creació, té aspectes positius. Tu no pots anar en contra d'algo tan ampli i tan divers. Això em recorda el debat que vam tenir amb el capítol anterior, amb l'Assumpie, no? Que dèiem que hi ha una soledat irreductible, irresoluble. Claro. Com era? Perquè hi ha una soledat que és inherent a la pròpia manera de viure. Vull dir, és una evidència de tots aquests conceptes de vulnerabilitat, de finitud, que són propis de l'existència humana. I la soledat també forma part d'això. Quan perdem la continuïtat de nosaltres mateixos, l'entorn més familiar, quan tenim pèrdues significatives, doncs
és inevitable que apareguen moments de qüestionament, de soledat. Per tant, el voler combatre, lluitar, és com anar en contra d'un sentiment que te naix de forma natural. Per tant, cuideu també les repercussions que això pot tenir. És com dir, anem en contra de la tristesa, anem en contra de... Claro, els sentiments són reactius en moltes ocasions. No és una responsabilitat de la persona estar sola, sentir-se sola. Per tant, quan utilitzem termes tan negatius, agressius, per abordar un sentiment, un afecte, estem senyalant aspectes que tenen derivades polítiques, socials, d'estima, de concepte propi, que n'hi ha que anar molt en compte amb aquestes coses. Clar, i també té aquesta funció en si adaptativa, la soledat i necessària, no? Clar, em recorda aquest debat que dèiem abans de l'Assun, que hi havia la part d'ella, en aquest cas parlant de patiment o de vulnerabilitat, que era excessiva, evitable, problemàtica, que seria aquest aspecte de soledat excessiva, problemàtica, que és el que les intervencions podrien intentar apaivagar, ajudar a conviure amb, no? Però no seria pas la soledat en si tota ella, no? Clar, i fixa't que molta gent, per a evitar esta traça grossa, el que fan és ficar-li predicats a la soledat, que això és un altre tema que ja hem debatit en alguna vegada. No, jo no vaig en contra de la soledat, sinó en contra de la soledat no desitjada. Pareix com que me sent més còmode ja eliminant aquesta part més positiva de la soledat, com si fos possible, saps? Com si foren dos soledats totalment distints. Bueno, entrem en un altre debat, no? Però el fet d'utilitzar certa terminologia ens obliga a utilitzar altra terminologia i al final estem entrant en un bucle d'artificialitat, de conceptualitzacions complexes, possiblement perquè no estem afinant bé d'arrel el que realment pretenem, que, repetís, jo no crec que sigui anar en contra de la soledat, sinó del potencial malestar o d'un mal trànsit de soledat que es puga desenvolupar. Sí, no, clarament la intervenció amb soledat té per objectiu pal·liar el malestar que està associat a la soledat. El tema també és quin malestar forma part ja de la vida, també és inherent, també és adaptatiu i això és molt individual en cada cas. La persona per això dèiem abans, el concepte d'acompanyar és un concepte interessant, perquè tu tens en compte el que la persona sent i serà la persona, en alguna forma, la que te va dient fins a quin punt aquest malestar que està passant és un malestar en el que vol estar o és un malestar que l'està desbordant, en el que ja no es troba bé i necessita ajuda perquè no és sent capaç per a gestionar-lo o per a transitar-lo d'una forma, anem a dir, sana, perquè també transitar el malestar se pot fer en salut. Per això n'hi ha conceptes que són més amables o són menys estigmatitzants que s'haurien de contemplar. La soledat es transita, no es patís. També hi ha el grup de la Melania Moscoso i el Chicho Sin, del CSIC de Madrid, que tenen aquest llibre que parla d'evitar la soledat, no? A MAC, no? D'evitar amb B alta, no? També. O sigui, viure-la, no? Viure allà, viure dins i fer-t'hi a dins, no? Per conviure-hi, no? Que ens porta a llocs molt diferents, no? També hi ha altres programes contra la soledat, no? Que tenen altres noms més inequívocs, no? Com hi ha de drets socials aquí de la Generalitat de Catalunya penja a les comunitats contra l'aïllament. Clar, sí que podem dir que estem en contra de l'aïllament, no? La idea no és no estem a favor de l'aïllament. És més clar. Sí, perquè l'aïllament és un generador potencial de soledat. Per tant, però l'aïllament sí que està més definit, està més concret, és el que tu has dit, d'implicar certa exclusió, i per tant ahir podríem anar més afinant més, ja no anem en traça tan grossa, se va afinant. Tot i que sempre diem, no? L'aïllament és diferent de la soledat, però és veritat que és inequívocament una cosa en què podem anar, diguem-ne, en contra, i més, si es diu comunitats contra l'aïllament, ens està donant la idea que la resposta és comunitària, no? I no individual. No? Jo crec que està molt ben trobat aquest nom. I un altre tipus de programa que també s'ha fet en aquest cas a Cardedeu, no? Des del de comunalitats, es diu No deixem ningú sol, el lema és aquest, o no deixem a cap persona sola, també és una manera de posar la paraula soledat, no volem deixar ningú sol, segur, no? És així, no? Com a intenció és clara i és inequívoca, no? Aquesta
No podrem acabar amb la soledat perquè no té cap sentit, però sí que voldríem en aquest món ideal no que cap persona la deixéssim sola, no? Si ara una altra manera de formular en positiu que he trobat és, per exemple, hi ha una moguda aquí a Catalunya de reconèixer el dret a l'acompanyament efectiu com un dret universal i s'estan fent avançant doncs, passos endavant, no? És una manera de formular-ho en positiu. En lloc de parlar en soledat, doncs parlar de l'acompanyament efectiu i en positiu i formulat com a un dret. I si entrem ara en totes les maneres que tenim de parlar de soledat que estan més vinculades a paraules, diguem-ne, de salut pública, que jo em puc sentir més en el meu terreny, i ara la idea és desgranar una mica tot això, no? Estem parlant d'erradicar, acabar amb la soledat, no? La campanya de End Loneliness Campaign del Regne Unit. Això vol dir que la soledat és erradicable, que podem acabar amb ella? Clar. Estàs donant per fet. El problema d'aquestes coses són el que hi ha preconcepts, no? Preconcepts que és bo acabar amb ella, que ja és preconcebre molt, i damunt que siga capaç una persona de desprendre's completament de la soledat. Completament, a més, no? Perquè erradicar, ni una engruna, no? És negar la pròpia natura humana, dir-te directament. És negar el que la persona habita en un cos, que som vulnerables, que tenim interdependència de la comunitat i dels altres, i per tant, erradicar la soledat seria com negar tot això. És atrevit, com a mínim atrevit. Llavors tenim el món de la prevenció, no? Prevenir la soledat, evitar la soledat. Aquí afegir dos conceptes que poden aportar la salut pública en aquest context. Una seria la prevenció primària. Si volem prevenir la prevenció primària en soledat, hauríem d'anar a persones que no se senten soles, però que sí que tenen factors de risc que diem per sentir-s'hi, no? Pel que sigui. Per exemple, viuen soles o situacions de viudetat recent, el que sapiguem, migració, però en qualsevol cas la prevenció primària és adreçar-se a persones que no se senten ara soles però estan en risc de sentir-s'hi, i en canvi la prevenció secundària seria la detecció precoç. En aquest sentit no sé si acaba de tenir sentit, però sí que seria detectar persones d'entrada, clar, mèdicament, quan parlem de detecció precoç, és algú que té una cosa que encara no està visible. Per tant, no sé si acaba d'encaixar. En qualsevol cas, la detecció de persones que se senten soles és complicadíssima, perquè no és fàcil d'acceptar públicament i davant d'un professional a vegades que et sents sol, perquè està encara molt estigmatitzat. I moltes vegades tampoc s'és conscient de que, no és tan senzill com dir ui, mira, me sent sol. Moltes vegades la persona sent malestars que no té tematitzats encara, no té definits, i necessita el seu procés per a prendre consciència de que el malestar en el que està relacionat en una pèrdua, en un trencament. Clar, no sempre ho és conscient que està en soledat. A part ja el que tu has dit, i és molt cert, que avui dia, i a més amb estos discursos encara més, la soledat s'està veient com a algo negatiu. A la gent, clar, pot sentir-se mal en soledat, pot sentir vergonya, pot sentir-se culpable, pot sentir fracàs, i això fa molt difícil que la persona pugui expressar a vegades que realment sent el que sent. Exacte. I també pot ser que tu el visquis com un abandó, un desemparament, que són fenòmens de soledat, però no tens per què dir-li la paraula soledat, no pots posar-li un altre nom o no trobar cap nom que ho expressi, que des de fora es percebi com a soledat, però no sigui el nom que ho dius, que ho expressis d'una manera que l'interlocutor no entengui que estàs parlant de soledat o no estigui disposat, no? Ja llegia recentment, pot ser un mirall, si algú t'està dient em sento sol, d'estar parlant d'un fenomen que no tens per què tu com a oient està disposat a acceptar que aquella persona t'està dient que se sent així. Per tant, no és tan fàcil d'expressar la soledat. Els missatges que estem llançant, les campanyes, els mitjans, no afavoreixen que la gent ho identifiqui, i per tant, en si la detecció de soledat, que aniria més, ara tornant a això, si era la prevenció secundària, doncs no és tan fàcil. Llavors, si anem en el món ja
estic gay amb una classificació supermèdica, no amb l'ambició de medicalitzar la soledat, zero, sinó d'ajudar a terminologia que realment ve de la salut pública a afinar, no? Quan diem prevenir, va dir prevenció de la soledat, doncs prevenció en si vol dir que no ho tenen. Siguem coherents si fem servir aquestes paraules, no? Llavors tenim tot el món del més tractament, curació, tractar la soledat, curar, ja es parla de cura social, també, que vol dir que és tractable la soledat, es parla de reduir, que vol dir que podem baixar els nivells, això és diferent. Dir reduir és diferent que erradicar, perquè vol dir que pots baixar el nivell, no? D'un nivell més insuportable a més suportable, per exemple, d'un nivell més problemàtic a un nivell més necessari adaptatiu. Bueno, té totes unes implicacions. Sí, el que passa que moltes vegades també inclús se li pot canviar el signe. Vull dir, però sí, el que passa que ens empenyem, jo crec que moltes vegades en això, no? En què se pot, ja no erradicar és molt més heavy, però reduir, sí, es pot reduir el malestar, però la soledat, vull dir, la soledat no és algo que controles tu. Per a poder reduir-lo has de tindre el control del sentiment que estàs tenint. Tu el que pots reduir és certes manifestacions del malestar o revaloritzar-les. Jo crec que és donar-les una càrrega distinta, una significació distinta, que aquest malestar tinga un sentit distint per a tu i que això faci que baixi els nivells de malestar, però no baixar els nivells de soledat. Ho veig, no sé qui té tant de control d'ell mateix com per això. Potser el que dius tu està més en relació a verbs com alleugerir, que també es fa servir, mitigar, manegar, no? El maneig de la soledat. Del sentit que la soledat té per a mi o del malestar que me provoca, quin sentit li dono jo a això. Ahí sí que n'hi ha un treball potencial, no? De que la persona reinterpreta aquestes experiències que està transitant d'una forma o d'una altra, i ahí sí que n'hi ha un marge de treball, de relat, de compartir, però, clar, la soledat és una reacció. Per tant, és difícil, jo ho veig molt, per no dir impossible, que tu puguis controlar els nivells, com si fos un balanç, no?, que tenim automàtic en l'organisme. Això, en definitiva, ve perquè tenim unes escales que mesuren la soledat, mesuren amb un número, i per això podem reduir, perquè és passar de 8 a 5. Però les escales són un instrument. Ja així és com les armes, no? Les armes no maten, mata qui dispara, no? Pues les eines s'han de saber utilitzar i se li ha de donar un criteri. Un qüestionari no és algo que tingues que interpretar de forma extremadament literal, vull dir, que per això estem els professionals darrere dels qüestionaris. Seria d'autodiagnòstic, no? I això sí que seria terrible. Sí. I llavors, un altre és el tema de pal·liar, no? Pal·liar la soledat. Llavors vol dir que no és tractable, no és curable, però sí que es pot reduir aquests impactes negatius perquè s'hi ha de conviure amb ella. Cada paraula d'aquestes té les seves connotacions. Llavors és important que quan posem els objectius de què vol fer aquest programa pensem bé què estem dient realment, què implica dir el que diem. I per acabar aquest capítol, no? Si fem el paral·lelisme que en salut, hi ha tota la part de promoció de la salut, no? Hi ha aquí, per formular en positiu, es pot parlar de promoció de la connexió social, promoció del suport social, promoció de la participació, que, clar, no és el contrari de la soledat. La connexió no és el contrari de la soledat. No. És un element que pot ajudar, però no és la cara B, diguem, de la moneda. No, en absolut. La soledat és moltes més coses que això. És veritat que això són elements, tot el que és la connexió, elements de distracció, no? Moltes vegades genera moltes activitats per a que la persona estigui ocupada i s'oblide del seu estat. Bueno, totes aquestes coses poden col·laborar a treballar aquest malestar que havíem dit adés, però no és la cara B de la soledat. Són coses totalment distintes, relacionades, però distintes. De totes formes, anant a l'origen de tota aquesta història, n'hi ha que anar en compte en la repercussió, i ho hem dit adés, que puga tindre l'ús d'aquest llenguatge. Se generen molts programes que van a administracions públiques, que van a mitjans de comunicació, i sembla que perquè tinguen un títol més contundent, no? D'ahir les paraules com erradicar, que havíem dit, combatir, pareix com que vagin a tindre més visibilitat i que puguen ser més eficaces, més eficients, i que a vegades s'abusa molt d'aquest llenguatge per l'impacte que se vol tindre a l'hora de presentar un programa. Però això arriba a la gent, i si a la gent li arriba que
n'hi ha entitats solvents, reconegudes, que estan combatiendo, erradicando la soledat. Claro, jo que me sent sol, però que estic convivint en aquest estat de soledat, igual comença a preocupar-me i a plantejar-me si no estic tenint algo més greu de lo que jo pensava que tenia. En la qual cosa l'ús del llenguatge té tota una implicació social, política, que el llenguatge pesa, el llenguatge genera, i potser estiguem alimentant un monstre, no?, d'un estat que podria ser relativament viscut en certa naturalitat. I algunes persones puguen estar agravant un problema per un ús de... Jo crec que s'està demonitzant, no? Sí. Clar. Exacte. I això té conseqüències en la gent, no? En com se transita la soledat. Com en cada episodi, avui la Irene Cambra ens presentarà una pel·lícula per seguir aprofundint en els temes que hem presentat en aquest podcast. Doncs avui us vinc a parlar de la pel·lícula noruega Elling, de l'any 2001. Tracta sobre dues persones amb dificultats socials. L'Elling és un personatge entranyable que lluita constantment per la seva por al contacte social i al món exterior. La seva soledat arrelava profundament en la seva relació amb la mare, amb qui havia viscut en una dependència mútua que li havia impedit desenvolupar habilitats socials i autonomia. Quan la mare mor, l'Elling queda completament desorientat i és trobat en un estat d'aïllament extrem, incapaç de fer front al món per ell mateix. Així comença la pel·lícula, quan l'Elling ens explica: «Sempre he estat el nen de la meva mare. Jo era fill únic, com la meva mare. Hem gaudit de la nostra companyia. Ningú ha vingut mai a visitar-nos. Però, quan la mare va morir, ells van venir, total desconeguts, que volien parlar de la meva vida amb mi. No tenien la seva pròpia vida per parlar-ne? El govern noruec és generós per oferir un lloc a les persones que es troben en una fase agitada de les seves vides. Però jo només volia quedar-me sol». Així, doncs, coneixem a l'Elling i en aquest context és ingressat a una clínica psiquiàtrica i coneix en Kjell Bjørn. Kjell Bjørn, l'altre personatge de la pel·lícula, tot i ser més extrovertit que l'Elling, també arrossega les seves dificultats per connectar amb els altres. La seva relació a la pel·lícula il·lustra com la companyia pot ajudar amb la soledat, però sense pressa ni solucions màgiques. Quan el govern els ofereix una casa per viure junts, ells decideixen posar, per exemple, els seus llits junts i deixar una habitació lliure per tal de no dormir sols. Malgrat les seves diferències, els dos protagonistes aprenen junts a navegar per les complexitats de la vida quotidiana i assolir petits objectius, com el fet de sortir de casa, parlar amb altres persones, que per a ells representa una gran fita. Un aspecte destacable que em sembla important de dir-vos de la pel·lícula és que la situació dels protagonistes no es medicalitza. En cap moment, en lloc d'optar per solucions farmacològiques, el film sempre aposta per un enfocament centrat en el suport interpersonal i la convivència com a eina de superació, ajudats per un monitor i amb el suport de l'Estat, evidentment. El sistema de suport de l'Estat noruec que els protagonistes reben reflecteix una visió realment molt important de benestar social. I en aquest context, per exemple, som molt graciosa una frase de l'Elling quan aconsegueix fer-se un amic al carrer i diu: «Acabo de fer-me un amic sense cap ajuda del govern?» Això que ens pot fer riure, però exemplifica el seu progrés personal i a la vegada la seva capacitat d'establir vincles un cop el sistema ja li ha ajudat a sortir de casa. En conclusió, a mi Elling em sembla una obra molt important que ens desafia a reconsiderar les nostres percepcions sobre la soledat i també sobre les intervencions que es poden fer, des del respecte i des de la interconnexió.
Clar, a l'hora d'intervenir, que al final intervenir vol dir actuar, no? El primer que hem de fer és comprendre el fenomen abans d'actuar. I hem dedicat ja diversos episodis, no? A conceptualitzar la complexitat de la soledat. Però d'entrada primer cal entendre des de quina conceptualització partim, què és la soledat per aquest programa, per poder intervenir sent conseqüents. Per tant, això, hi ha diversos marcs conceptuals que defineixen la soledat, jo diria contradictoris entre ells. Podríem formular un positiu i dir que són complementaris, no? Sí. Hi ha definicions doncs, molt psicològiques de la soledat, concebeixen molt com aquesta discrepància cognitiva, i aquí i fins aquí seria, no? I altres marcs conceptuals que inclouen molt els aspectes més macro, no? De en quin context cultural, social, polític estem vivint, que és el que seria el generador de la soledat, no? Hem parlat en altres episodis en el context del neoliberalisme, per exemple, l'edadisme, que ara no n'hem parlat, però n'hem de parlar més, per exemple, aquests contextos més macro que ens portarien a pensar que les intervencions haurien de ser aquest nivell doncs més macro, no? I aquí sí que volia destacar un dels pocs marcs teòrics que és molt integratiu, perquè incorpora des dels aspectes més micro als més macro, i que l'ha fet la Joanna McHugh-Power de Dublín, que és un model que es diu model de soledat sintetitzat, sí? Una síntesi del model de soledat, i ens explica pues, això, des de la part més intraindividual, no? Que inclou factors des de biològics. Penseu que s'està estudiant tant la genètica i tot de la soledat, no? Factors més evolutius de quina ha sigut des de la psicologia evolutiva de la infància i abans i tot, no? A factors més cognitius, de personalitat, existencials, també els existencials estan ficats. No sé si haurien d'estar a lo més micro o a lo més macro, però en aquest model estan a lo més micro, i els nivells interindividuals, no? En les relacions, en aquestes relacions que tant poden ser les relacions a nivell més íntim, de parella, en la nostra xarxa social, els factors situacionals, no? Totes les que són les transicions, l'adolescència és una transició, quedar-se sense feina, la jubilació, la viudetat, com aquests, o tenir una malaltia, un accident, o aquests factors culturals, no? del nostre entorn social, com és el nostre barri, i a factors ja més macro, quin és el context polític o de valors que hi ha, dels mitjans de comunicació, quins missatges estan llançant, tot això al nostre entorn físic, no? Fins i tot tenim àrees verdes al nostre voltant, estem en un entorn hostil, un entorn amigable. A mi el que m'agrada d'aquest model és que ho té tot, incorpora totes les mirades, si no normalment cada autor diu la soledat és això i això és el més important i l'únic, no? Doncs no, aquí diu tenim tot això, estem amb tot aquest abast, no? Jo, en línies generals, sí pense, i està bé el comentari originari, no?, de si són contradictoris, jo sí pense que són complementàries. El que passa és que cadascú, diguem, la soledat és com una gran mansió en la que cadascú està accedint a ella per una porta distinta. Aleshores, cadascú està veient una part de la soledat en base als objectius que té. I crec que sí que són totes complementàries, el que ens falta és una mirada més íntegra, més àmplia, que li doni cabuda a totes elles i que les situa a cada una en el seu lloc. Però no veig que n'hi hagi contradicció, en certa mesura. El que passa és que totes elles estan, diguem, destinades a explicar la soledat, i crec que ahí és on cometen la falta, no? Totes volen buscar causes, buscar conseqüències, explicar els processos, fan inferències, fan deduccions, i el que falta per unificar-les totes és una mirada més descriptiva, simplement descriptiva. Què és la soledat? En termes descriptius, que no preconcebisca res, que no pretenga explicar res, sinó simplement fer uns planos de la casa.
Això, per exemple, ja està fet. Vull dir, la fenomenologia, la filosofia, històricament, ha fet descripcions de la soledat com a experiència de vida i ja està. Dins d'aquesta mirada generalista, que és la descriptiva, si comences a buscar-li encaix a totes aquestes mirades més aplicades, que les fan ja disciplines aplicades, sí tenen el seu encaix. L'únic que passa és que cadascuna està mirant aspectes distints d'aquesta gran casa que és la soledat. Ninguna contradiu l'altra, el que passa és que se queden en parts que els interessa per a justificar el tipus d'intervenció que pretenen fer. Per això dic que són més explicatives, busquen causes, conseqüències, perquè el seu objectiu és intervenir. Exacte. Però en el fons jo crec que si les analitzes en aquesta mirada més àmplia, sí que hi ha certa complementarietat. Ara, no tots podem fer tot. Per tant, crec que cadascú és bo que siga mestre en lo seu, però en una actitud, que és la que també busquem nosaltres un poc despertar en aquest podcast, de diàleg, d'escolta activa de com ho està mirant l'altra persona, perquè al final, entre tots sí que podem ser capaços de construir aquest puzzle. I crec que el que necessita un fenomen com este, o qualsevol altre fenomen subjectiu, és precisament la participació des de la humilitat i des de la capacitat d'escolta d'aquesta multiplicitat de veus que requereix aquest fenomen. És la paraula que anava a dir, la humilitat, no? Perquè cada vegada que proposem una intervenció en soledat la sensació és ja ho tinc, no? És ja definitiu. No? Bueno, sempre s'ha de demostrar si serveix, però sempre serà parcial i serà més o menys útil per a algunes persones, per a algun perfil de persones. Claro. Exacte. I sempre crec que cal tenir en compte, no? Jo que m'agraden molt les intervencions grupals, més a nivell comunitari, doncs això anirà bé, qui necessiti això i qui li vagi bé això, però no estarem adreçant, en una intervenció grupal, no estem adreçant ni la personalitat ni els factors més polítics, socials, macro, o sigui, ser molt humils en... Aquest és el meu trosset d'aportació amb les limitacions i les fortaleses que té. Bueno, i destacar, ara anem cap aquí a un article bastant recent, no?, de la Samia Akhterkan, que va, crec que és 2023 ja, que fa un article, ella parla de medicina de precisió, però en el sentit que diu algo tan senzill i tan potent com el que hem d'entendre és qui necessita què, quan. Sí. És així, no ho sabem encara. I encara així serà insuficient. Vull dir, això es treballaria molt fi, qui, què, quan, però si tot això no es fa, per exemple, en polítiques socials, tampoc serà suficient. Bueno, és que ella té això. Això té un dibuix, i el dibuix és qui, què, quan, de lo micro a lo macro, passant per meso. Per tant, aquesta és la pregunta. I encara així vaig a ser molt agorero, amb tot, aquest objectiu de combatre, d'erradicar-la, no va passar, perquè la soledat seguirà existint i seguirà generant-nos malestar, seguirà generant-nos moments agradables. Per més que fem, la soledat estarà, perquè forma part de nosaltres. Vull dir que s'ha de ser molt fi, molt acurat, treballar molt de la mà de la persona i sobretot el quan me pareix molt interessant, perquè hi haurà moments en què ho necessitarà. Exacte. I a millor a mitjà tractament te diu ara no ho necessite i d'ací uns mesos torna a necessitar-lo i ja et dic, i sobretot és molt interessant els cercles, no? Perquè per més que fem a nivell individual o a nivell grupal, això implica molt més. Això implica un context, implica un entorn que dona espais, que dona formes i que dona escolta activa, que afavorisca el reconeixement, la pertinença, o sigui, n'hi ha molts elements. Sí, perquè jo crec que parlem molt de personalitzar, però no es tracta només de personalitzar en el sentit de l'individu, de què necessites tu, sinó de tenir en compte el context. De societat, clar. Exacte, això són les dos. Hi ha elements culturals, hi ha molta cosa. Per això diria que la humilitat és necessària, perquè el que pretenga abarcar-ho tot morirà en l'intento. Vull dir, si no se treballa en xarxa, si no se treballa des de la col·laboració i des de les diferents mirades, és pràcticament impossible ajudar a que la gent tinga experiències de soledat distintes, perquè per començar hi haurà que fer una reconceptualització o un canvi del sentit de lo que és la soledat per a les persones. Doncs, què fem? I què fem realment? Quines estratègies fem a l'hora d'intervenir? De fet, una cosa que fem sovint és fer que les persones es relacionin amb altres persones. Connexió social. Connexió, però normalment amb les que no coneixen. O sigui, jo crec que, per exemple, hi ha molta
soledat que té a veure amb l'entorn familiar, en com s'està vivint amb la seva xarxa natural. Però rarament ens fiquem a l'entorn natural de la persona per intervenir allà, perquè jo crec que ja es considera esfera íntima privada. Llavors hi ha totes les intervencions, per suposat, psicològiques, de moltes de teràpia cognitiva conductual, una mica canvia de xip i pensa que sí que tens un entorn suficient pel que tens, treballar creences irracionals. Exacte, sí. Llavors hi ha totes les intervencions de suport social, que aquí hi ha molta intervenció grupal, intervencions més de treballar les habilitats socials. Hi ha una part de conceptualització de la soledat que és els hi falten relacions o qualitat en relacions perquè tenen mancances en les seves habilitats socials, formem-les doncs en habilitats socials i llavors hi ha tota l'esfera tecnològica. Del que passa és que està amb la bretxa digital, no? Si els formem en saber fer anar les tecnologies, podran fer més activitats i tenir més interacció en el món digital o tota l'esfera, doncs, la robòtica, no? Robots a casa, robots socials, robots en residències per pal·liar la soledat de les persones. I bueno, l'esfera tecnològica podem dedicar tot un capítol a les intervencions tecnològiques i què impliquen i què signifiquen, no? Aquest seria una mica el tipus d'intervencions i també des de lo micro a lo macro, no? A lo macro justament estem fent una revisió d'intervencions, no només, i també què sabem al nivell macro de soledat, i costa moltíssim trobar intervencions a nivell macro. Sí que tenim campanyes, no? Campanyes sobre o contra la soledat, i tots els estudis més teòrics, no? que diuen el neoliberalisme és la causa de la soledat, les noves tecnologies, que no són tan noves, no? Aquest món hipertecnològic és la causa de la soledat, però és molt difícil d'investigar si és la causa. Al final el que acabes mirant és quantes hores fas servir tu internet o les pantalles i si tu tens més soledat. Però com a macro, com a societat, si aquest factor quantificat, ara dic, no? Des de les ciències socials, no? Si això és la causa de la soledat, és molt difícil això de demostrar. Però molt interessant, qualsevol estudi, per molt individual que sigui, no? Acaben dient hem de fer polítiques que... Però llavors no hi ha estudis que demostrin quines polítiques estan afavorint la soledat o la disminució de soledat, no? Sí que afegir en aquest sentit, perquè he estat fent la revisió aquests dies, les polítiques que s'han estudiat més com afecten la soledat és durant la pandèmia. Com les polítiques d'aïllament, no? De distanciament social, de confinament, han augmentat la soledat en residències, en la gent... És on hem estudiat més com polítiques, en aquest cas de salut pública, augmentaven la soledat. En altres àmbits sabem realment molt poc com, doncs això, tot i que cada cop hi ha més estratègies municipals i nacionals contra la soledat, sabem molt poc com això acaba tenint un efecte. Això tindrien que ser estudis sociològics de gran envergadura i en molta enquesta, inclús així seria complicat perquè primer has de detectar els casos, que ja implica una dificultat en ella mateixa. Exacte. Per tant, és complicat. De totes formes, estic un poc en la mateixa línia de lo que dèiem abans de les conceptualitzacions, no? Com hi ha tantes experiències distintes de soledat, no està mal tenir un gran repertori de tècniques, d'intervencions, perquè a cadascú se li ajustarà més una altra. El que hem de ser és fins, conforme deies, no? De qui, quan, com. Però és bo, perquè el professional té que tindre un repertori ampli d'estratègies i conèixer-les si realment vol ser eficient i eficaç a l'hora de treballar aquests temes. Però jo crec que ara mateix cadascú està en el programa que està fent el que fa. I és l'error, jo crec. I hi ha gent que té voluntariat que va a domicili i altres que ofereixen tablets que connecten tal, els altres la prescripció social... O sigui, perquè estem en un moment de que jo tengo mi libro i intento venderlo, no? I crec que això forma part també del procés. Ahir hem discutit algunes vegades fins a quin punt la soledat no és també un negoci, tot entra. I ara jo crec que estem en aquesta fase en la que les entitats del tercer sector, els governs, la salut pública s'han volcat
I, per tant, cadascú està traient pit del seu programa. És aquest moment, però jo crec que és qüestió de temps que els professionals vagin donant-se compte de que al no haver una fórmula efectiva per a tots, necessitaré tindre un ventall ampli de recursos i poder anar picotejant en base a les necessitats de la persona que m'està demanant ajuda, perquè cadascú necessitarà una cosa i s'haurà sobretot de ficar molt d'èmfasi en escoltar a aquesta persona que m'està demanant ajuda, què és el que em demana. I si no tinc les estratègies, tindré la professionalitat suficient com per dir, mira, no puc, jo no, perquè jo no tinc l'estratègia que tu necessites, perquè això està passant molt de cremar intervencions, conforme diem popularment, no? De dir, vale, jo tinc aquesta activitat que és la que prescric i que entren tots els que tinguin que entrar. Mal no te farà, no, sí te fa mal, perquè si la persona ve demandant d'ajuda perquè se sent mal sola, en el moment que va ahir estàs evidenciant-li que té un problema més greu del que pensava perquè això, que li funciona a altres, a ell tampoc li funciona. Per tant, també hem de ser molt pedagògics com a professionals a l'hora de dir no tot funciona per a tots i potser hem de dir que no. Perquè... Inclús pot ser perjudicial, no? Claro. Sí, bueno, en definitiva és tot el món intervencions en soledat és un món molt ampli. Ara avui en aquest episodi l'hem encetat, però em temo que no serà l'últim episodi. Anirem desgranant aspectes segurament concrets del món de les intervencions i bé, doncs, seguirem. A continuació, el nostre col·laborador musical, Sergi Blancafort, ens presentarà la seva peça musical com a recomanació per seguir reflexionant sobre aquests temes que hem presentat a l'episodi. A la secció d'aquest capítol sobre intervencions i soledat parlaré d'una cançó que es diu Made Again, del grup britànic Marillion, que és un grup que es va crear a la ciutat d'Aylesbury l'any 1979, a Anglaterra. Aleshores, per contextualitzar la cançó hem de parlar d'una persona, que és la noia que no va saltar, d'una data de mitjans dels anys 80 i d'un lloc que és el pont Severn entre Anglaterra i País de Gal·les. Aquest pont, el pont Severn, és un pont que havia estat un lloc habitual de suïcidi des que es va inaugurar l'any 1966. Aleshores, una nit, a mitjans dels anys 80, en aquest mateix lloc, la policia va trobar una adolescent que caminava perduda i confosa per aquest pont. La noia no parlava, no recordava el seu nom i la policia va demanar informació a la ciutadania a través de la ràdio i a través de la televisió, i va ser aleshores quan Steve Hogarth, el cantant de Marillion, va escoltar aquesta història. Es fem un salt en el temps i ens traslladem a 1994, quan aquest grup, Marillion, publica un àlbum conceptual que es diu Brave, i que comença amb una peça breu que es diu Bridge, Pont, i que explica tot el disc, una història basada en la noia que no va saltar del pont Severn. Brave és una obra llarga, fosca, humida, misteriosa i molt, molt, molt desoladora. I segurament per això el grup va decidir afegir una mena d'epíleg per alleugerir una mica l'estat d'ànim i posar una mica de separació amb la resta del disc, i aquest epíleg és una cançó fresca, lluminosa, optimista, que es diu Made Again. Fem ara un altre salt en el temps i ens situem a l'abril del 2020, en l'època més dura de la pandèmia i del confinament, i amb persones tancades i aïllades a casa seva a diferents llocs de tot el món. En aquell moment, Lucy Jordach, que era i és la mànager de Marillion, fa una crida a través de xarxes socials als fans de Marillion perquè enviïn vídeos des de les seves cases, des dels seus jardins, sense que els integrants de Marillion s'assabentin de res, mentre aquests estan cadascú a casa seva, enregistrant una versió nova de la cançó Made Again, aprofitant
que la tecnologia permetia fer això ja l'any 2020. I el resultat de tot aquest procés és un vídeo d'una mica més de 5 minuts de durada en el que es veu com els membres del grup, els membres de Marillion, estan interpretant la cançó Made Again cadascú des de casa seva i van apareixent imatges de moltes persones de diferents llocs de tot el món amb banderes, saludant, ballant, somrient, moltes des de casa seva, moltes persones soles, moltes persones amb mascareta. I tenint en compte que aquesta cançó va ser enregistrada com una resposta a la pandèmia, a la Covid-19, un període en el que moltes persones van sentir aïllades i soles, doncs m'agrada pensar en aquesta cançó com un exemple de procés de cocreació, no? I al final segurament estan parlant d'una intervenció en el que estan molt presents elements com la cohesió, el sentiment de pertinença, el capital social. No? Al final, tots els vídeos enviats per la comunitat de fans es van compilar en un sol vídeo musical i aquest projecte va crear i va originar un sentit de comunitat i de connexió molt gran entre les persones que van participar malgrat la distància física. No? I per contextualitzar una mica aquest procés, hauríem de tenir en compte que aquest grup és reconegut per haver inventat el concepte de crowdfunding l'any 1997, senzillament com a mecanisme de supervivència financera per poder costejar una gira de concerts als Estats Units l'any 1997, i el crowdfunding al final és un element que potencia la connexió comunitària, la participació col·lectiva, la transparència, la confiança i l'empoderament perquè fa possible que les idees es transformin en projectes, i és un grup que també ha implicat els seus seguidors amb la producció musical, creant un sentiment de pertinença i comunitat molt gran, i també organitza esdeveniments que creen oportunitats per a la interacció personal de persones que es troben periòdicament. I per això m'agrada pensar que les persones que van participar en aquest procés doncs, van veure alleugerides la seva soledat i el seu distanciament, i convidem a escoltar, però també a veure en aquest cas la cançó Made Again amb la versió Lockdown de 2020 del grup Marillion, que està disponible a YouTube.